El 26 d'abril de 1937, l'aviació alemanya va bombardejar la població basca de Guernica en plena Guerra Civil Espanyola. No es van atacar objectius militars, sinó a la població civil. La necessitat de denunciar aquell episodi va inspirar a Pablo Picasso a pintar un gran mural per l'Exposició Internacional de París d'aquell mateix any. Els esbossos del que seria una de les obres més reconegudes del pintor malagueny està ple de referències a l'horror de les guerres. Dones que ploren amb el seu fill mort als braços, un cavall que crida ferit... Es diu que Picasso va pintar el quadre en només 2 mesos, enmig d'una crisi personal i creativa. Aquests dies s'exposen al Museu de Tortosa els 40 esbossos que va fer. La col·lecció són uns facsímils que va encarregar Federico Mayor Zaragoza i que van adquirir la família Calvet Prades. Són facsímils, que vol dir que són reproduccions fidedignes en quant a mides, en quant a colors, que és una reproducció que es va fer l'any 89-90 i que va ser encarregada, que és la curiositat, per Federico Mayor Zaragoza, un tortosí adoptiu, un tortosí il·lustre, quan era director general de la UNESCO. Per tant, hi ha una curiositat. Em comentava ara mateix el senyor Prades que en este llibre que aquí està dedicat específicament a la família Prades per part de Federico Mayor i diu alguna cosa així de dir, hem reproduït això per a que recorda que no torni a passar mai més el que va passar en aquell temps. L'exposició Picasso, els 42 estudis sobre paper per al Guernica, es pot visitar a la sala Antoni Garcia del Museu de Tortosa fins al 28 de febrer.